Hola companys, soc Marc Oliver de Finques Arquitect. Avui us vinc a presentar el millor pis que tenim a Cap Pont per vosaltres. Primer de tot dir-vos que és un edifici segona mà, l'escala, com veieu, requereix de pintura, però un cop entreu a dins del pis, això és una altra cosa. Fixeu-vos, sensor de moviment, tenim un hall d'entrada molt correcte, porta panelada, aquí tenim el quadre dels magnetos, tenim 3 habitacions, aquesta seria una individual molt grandota, tenim aquest passillo, la segona habitació, fixeu-vos el tamany, és bastant gran, tenim aquesta amb un petit ventilador i tot instal·lat, aquesta seria la principal, i tindrem aquí tot el que seria el menjador, que té aquesta fusta molt moderneta i vistes al castell. Fixeu-vos com queda tot el menjador. Té aquí aquesta zona de passaplats molt còmoda i aquesta és la cuina. Una zona per la rentadora, la nevera, aquí hi ha el termo, 2 cubetes, forn que és pirolític i la vitro d'inducció, la campana i molt espai de moble. Fixeu-vos ara mateix per aquí el piset, pedazo de cuina. Molt espai de moble amb vistes cap al menjador. I aquí a dalt se'ns amaga el que és l'aire condicionat. A més, si tirem cap aquí trobarem el quarto de bany, que és bastant gran. La veritat és que no sé si es pot veure el tamany, però és bastant gran. Companys, si busqueu un bon pis a Cap Pont, ja sigui per viure com a inversió, aquesta és una de les millors opcions que tenim. 973 10 22 86. Ens veiem aviat. Marc Oliver, Finques Arquitect.